Avui parlarem d'ortografia, concretament de la lletra H. Saps quines paraules porten H en català? Saps quan sona i quan no? Perquè diem que és muda, però no sempre. Vegem-ho. El primer que has de saber és que no hi ha unes normes definitives que ens indiquen quan cal escriure H i quan no, i això ens dificulta una mica la tasca. De fet, la majoria de paraules que en català s'escriuen amb H és perquè provenen de paraules d'altres llengües que portaven H, principalment el llatí i el grec. Però no et desesperes, malgrat que no hi ha unes normes, sí que podem tindre presents alguns casos concrets que s'escriuen amb H i memoritzar unes paraules determinades. Per fer-ho, distingiré entre paraules amb H inicial i paraules amb H intercalada o final. Comencem amb les paraules que s'escriuen amb H inicial. Totes les formes del verb haver. He cantat, has cantat, ha cantat, havíem, havíeu, etc. Segon, també porten H els pronoms febles i u. Per exemple, he anat avui al mercat o no ho puc fer amb H. Tercer, les paraules formades amb els prefixos emi, endeca, hepta, hexa, hetero, hipo, hidro, hiper i homo. Per exemple, hemicicle, hexàgon, hipotèrmia, homogeni. I quart, tota una sèrie de mots provinents d'altres llengües com el llatí i el grec. Herència, història, higiene, hàbil, honor, hospital, hedonisme. I ara vegem les paraules que s'escriuen amb H intercalada, és a dir, al mig de la paraula, o final. S'escriuen amb H intercalada els mots amb el prefix ex. Exhalar, exhaurir, exhibició, exhaust, exhortar i exhumar i els derivats d'estos mots. I també alguns mots cultes com anihilar, adherir, cohesió, inherent. I s'escriuen amb H final algunes interjeccions com a, e i o. Aquí tens algunes frases d'exemple. Ah, no ho sabia. Para de caminar. Oh, em sap molt greu. Aquesta taula que t'acabo de mostrar la trobaràs a l'article del blog sobre la lletra H. A la descripció et deixaré l'enllaç a la teoria i als exercicis perquè pugues repassar l'explicació i practicar una mica d'ortografia. I ara que hem vist algunes directrius fàcils de recordar, et vull advertir que vagis amb compte amb algunes interferències del castellà. De vegades es pot caure en l'error d'escriure o no escriure H, segons el cas, en algunes paraules per influència del castellà. Per exemple, quan hi ha una paraula que en castellà em porta i en català no, o a l'inrevés. Et mostro alguns exemples a la pantalla perquè els tingues presents. Fixa't, per exemple, en la paraula coet, que en català no porta H i en castellà sí, o en la paraula subhasta. Aquí passa al contrari, en català du H intercalada i en castellà no. Bé, això era anecdòtic. Per acabar, vull parlar-te de com es pronuncia la lletra H. Com et comentava abans, la lletra H és muda i per tant no sona. Fixa't que quan dius una paraula com hora, herba o anel, la H no la pronuncies. Doncs bé, com en totes les coses hi ha excepcions i, malgrat que la H sol ser muda en català, en alguns casos es pronuncia de manera aspirada. T'explico quan. Amb el verb jalar, que vol dir menjar, per exemple, en un registre col·loquial podem dir s'ha jalat totes les galetes en un minut. També porten H aspirada interjeccions com ahà, ehem, ja, i les onomatopeies de riure, com ja, hi. En tercer lloc, els estrangerismes que no s'han adaptat al català, com hippie, hobby, hip-hop. En el cas d'aquestes paraules, que són manlleus i que comencen amb H, cal tenir present que l'article definit i la preposició de no s'apostrofen. Per tant, escriurem el hippie, sense apostrofar, o de hip-hop, també sense apòstrof. I per acabar, topònims i noms propis com Hollywood, Houston, Hannah, Helen. Igual que els estrangerismes comentats en el punt anterior, estos tampoc apostrofen l'article ni la preposició. Direm la Hannah o de Hollywood, sense apòstrof perquè la H sona.
I ara, preparat per posar-te a prova? Fem un exercici ràpid sobre l'ús de la lletra H en català. Et mostraré algunes frases a la pantalla i vull que em digues si són correctes o tenen un error. Som-hi! Exercici 1. Hem fet l'examen aquest matí, amb l'em sense H. Diries que és correcta o incorrecta? Tens un parell de segons per pensar-ho. Si no ho tens clar, posa el vídeo en pausa. Ja ho tens? Et dic la resposta. Hem ha de portar H perquè és del verb haver. Hem fet, hem acabat, hem dinat, hem estudiat. Quan és del verb haver, s'escriu amb H. Per cert, tinc un vídeo sobre la diferència de l'hem amb H i sense, que et pot interessar si és un error que comets habitualment. Exercici 2. Llegeixo l'oració de la pantalla. Quan a l'hemisferi nord és hivern, a l'hemisferi sud és estiu. Correcte o incorrecte? Pensa un momentet. Ja està? L'oració és correcta, sí. Hemisferi s'escriu amb H perquè hem dit que hi ha alguns prefixos que sempre porten H, com hemi, endeca, hepta, hexa, hetero, hipo, hidro, hiper i homo. Continuem. Exercici 3. Ah, no sabia que no t'agradaven les taronges. Correcte o incorrecte? Tens uns segons. La saps? Et dono la resposta. L'oració és incorrecta. S'escriu amb H inicial perquè les interjeccions com a, e o o, per expressar sorpresa, dubte, confirmació, admiració, etc., porten H. I últim, exercici 4. La seva beguda preferida és l'orxata, amb H. Què en penses? N'hauria de portar o no? Tens un parell de segons. Si no ho tens clar, posa el vídeo en pausa. Et dic la resposta de seguida. La paraula horchata amb H és incorrecta. En català no n'ha de portar. Vigila perquè forma part del grup de paraules que t'he mostrat abans i que de vegades donen lloc a confusió entre català i castellà. Així que para atenció i intenta recordar-les. Molt bé, ja ho tenim. I ara que coneixes la teoria i has practicat una mica, et proposo que facis els exercicis que t'he preparat al blog. Posa't a prova i a veure com te'n surts. Fins al pròxim vídeo!